Arribava a casa ben entrada la matinada, cansat després de 5 dies de competició i un llarg viatge de tornada per carretera, però amb la felicitat d'haver aconseguit un resultat històric. El tercer lloc de Lluís Marín ahir a la Copa del Món de Border Cross a Balmalenco ha estat el premi a molts anys de dedicació i esforç. És una cosa que estàvem buscant des de fa molt temps i jo creia que podia arribar, però és una cosa que hi ha moments que dubtes de tu mateix i bueno, finalment ho hem aconseguit. Aquesta temporada ha estat inoblidable per a Lluís Marín. A primer avís arribava amb un 5è lloc a la Copa del Món de Blue Mountain. Després vindria el tercer lloc a la Copa d'Europa de Sochi i finalment el podi més celebrat de tots, ahir a Balmalenco. La veritat és que estava bastant més tranquil que a Blue Mountain. A Blue Mountain me'n recordo quan vaig passar a semifinals, que quan estava primer com va començar a tremolar tot, el cor estava a 100 i aquí la veritat és que estava una mica més tranquil. Em notava més relaxat i bueno, vaig fer algunes petites errades, però és una cosa que s'hem de treballar. El surfista de neu andorrà només necessitava oblidar les lesions i tenir continuïtat per demostrar el seu talent. Ara que es troba a l'elit del seu esport, aspira a repetir molts més resultats com el d'ahir. Encara s'ha de treballar perquè vull estar més a dalt. He acabat aquest any top 15, esperem l'any que ve puc acabar al top 10 i el següent top 5 i així fins a arribar al meu objectiu, no? Que seria guanyar un overall de Copa del Món. Als 23 anys, el present és a les seves mans. El futur, a l'horitzó, ja ha deixat de tenir límits. No hi ha tanta competència, és un esport de risc, és un que té molta por.